Alicia ja no viu aquí és el títol de l'obra que es va estrenar ahir al Teatre Tantarantana. Parlem d'un cabaret literari que il·lustra amb cançons populars i esquetxos tragicòmics la situació de la dona durant el franquisme. El director Josep Galindo i el dramaturg Pablo Ley signen el muntatge. Les 7 intèrprets d'Alicia ja no viu aquí són alumnes de Josep Galindo i Pablo Ley. L'obra és de fet el resultat del treball de quart curs a l'Escola Eòlia i el propòsit inicial era que el muntatge sortís de l'àmbit acadèmic. Del fet que fossin 7 noies i del gust per investigar en el gènere del teatre document va sorgir aquest muntatge impressionista que funciona com un àlbum de fotografies en blanc i negre sobre el paper assignat a la dona per la ideologia franquista. Mis abuelos me regalaron la muñeca Mariquita Pérez, que hace furores entre las niñas de la buena sociedad como yo. No hi ha una Alicia, sinó tantes com dones anònimes que van haver de conformar-se amb la submissió prescrita pel règim. Un seguit d'unes 20 seqüències molt breus i una dotzena de cançons que realment van construint com un calidoscopi, una mena de mosaic, de fresc, que realment va fent créixer, va fent avançar aquesta Alicia. Sempre veiem una noia de 25 anys en aquestes èpoques. Todas las vueltas del derecho. Punto liso, primera vuelta derecho, segunda vuelta al revés. El treball de Ley i Galindo ha estat el de documentar l'etapa franquista amb textos a la premsa, la publicitat o la crònica política. El de Javier Gamazo, director musical del muntatge, adaptar des de la contemporaneïtat una banda sonora emocional de l'època, en la qual s'inclouen temes tan coneguts com La Chica Yeye, de Concha Velasco, o el bolero Perfidia. Al Tantarantana, un escenari on han estat habituals muntatges sobre el franquisme o la guerra civil, va mostrar de seguida el seu interès per aquesta obra estrenada al Festival Temporada Alta de Girona i el manté en cartell fins al 28 de febrer. Us ho ha explicat Víctor Giralt Junama.